L'ALITA és un projecte que neix l'any 2013 del Pla Comunitari del Carmel, on es va creure que era important treballar el tema dels determinants socials de la salut, i es va fer a través de l'elaboració d'un llibre, que és un recull de contes de vivències del barri, per treballar aquest tema. Aquest projecte va dirigit a veïns i veïnes del barri del Carmel i dels seus voltants i als professionals que treballen a la zona. Al treballar amb determinants socials de la salut hem fet molta difusió d'aquest projecte, però l'avaluació de l'impacte en salut és encara molt prematura. El que hem fet ara és una revista digital elaborada pels veïns i les veïnes del Carmel, derivades dels centres de salut o d'altres entitats del barri, una revista que es diu l'ALITA News, i que el que fa és, d'una banda, informar sobre aquests determinants socials de la salut, els factors socials que afecten a la salut al barri, i alhora que aquests mateixos veïns que estan descobrint el barri el mirin d'una altra manera, és a dir, puguin veure això, com funcionen els mecanismes, com els determinants socials afecten a la seva pròpia salut.